Les primeres misses a les esglésies que depenen del bisbat de Girona han coincidit amb el diumenge de Pentecosta o la segona Pasqua. A l'església de Sant Esteve d'Olot, desenes de fidels han assistit a l'ofici, de manera que gairebé s'ha omplert el terç de l'aforament que es permet al temple dins la fase 1, 136 persones. Podem tornar a veure les cares que ens veiem habitualment. I si això ja fa uns dies ha pogut passar al carrer, avui passa aquí a l'església de Sant Esteve. Per tant, contents i agraïts. La primera missa a Sant Esteve ha estat especial en el contingut i en la forma. En tot moment s'han mantingut les distàncies de seguretat, tal com estava marcat als bancs de l'església. A més, tots els assistents han de portar mascareta i rentar-se les mans amb gel hidroalcohòlic abans d'entrar. Aquest producte desinfectant i les pantalles protectores s'han introduït també al ritual de la comunió. A partir d'aquest dilluns, amb l'entrada en vigor de la fase 2, l'aforament als espais de culte s'amplia al 50%. El més peculiar és que l'aforament passa d'un terç al doble, mantenint-se aquestes limitacions i restriccions que hem de continuar tenint, de dur la mascareta, distanciaments especialment a l'hora de combregar i continuar combregant a la mà i posar-se-la a la boca. L'església olotina torna a obrir en el seu horari habitual i ja s'hi poden celebrar enterraments, bateigs, comunions i casaments amb limitacions d'aforament.